Els mitjans ens denuncien que hi ha gent sense llar. Són molts els refugiats que no tenen on anar. Els refugiats no tenen roba, els falta aigua i menjar. I si fem un vaixell perquè vinguin des del mar? Que tinguin una casa bona, on hi hagi molt menjar. I si es posa malalt, que el metge puguin anar. Amb metgesses i infermeres i també uns quants cirurgians. Escoltin, que no es tapin més els ulls. Reunint els representants no existirien els refugiats. Ciutadans de Barcelona, ajudem els refugiats. Els refugiats arriben molt cansats a la ciutat. Quina gana, compartim el nostre dinar. Tenim raó, hem d'acollir-los sense por. Nosaltres!